Nosaltres som els únics, pensem, que podem i que podrem aplicar el programa electoral. Ni PSC, ni Iniciativa, ni Esquerra Republicana seran capaços, en el proper govern, en el cas que poguessin governar, d'aplicar el seu propi programa electoral. Cap d'ells té avui per avui capacitat per poder aplicar al 100% el seu programa electoral. I els ciutadans han de saber que les propostes que es fan des del PSC, des d'Esquerra i des d'Iniciativa, doncs són propostes que les hauran de compartir. I compartir en aquest cas vol dir que les hauran de reduir. Només hi ha una expectant garantia de que Convergència i Unió, si té una ampla majoria, podrà posar en pràctica el seu programa electoral, que és el que presentem davant de la ciutadania. I per tant, perquè hi hagi un govern, insisteixo, en solidesa i en fiabilitat, cal que no hi hagi motxilles, que no hi hagi llastres,